Sí. 112 dies. Què diu, que se li crema a la cuina? A on es troba? A quina ciutat està, sisplau? Quin carrer? Sí, doncs, ara mateix parlarà amb bombers. No pengi, sisplau, un moment. Sí. Hola, bon dia. Ens comuniqueu que hi ha un incendi en un habitatge? Sí? Hi ha persones ferides o atrapades? No. Part de Reus de Control tenim nova actuació, foc de vivenda. Torna a l'habitatge? Sí? Sí, ens han avisat del 112, tenim foc de vivenda al carrer Alcalde Pasqual de Reus. Tango 84 Cecos. Tango 84 a Reus, carrer Alcalde Pasqual. Gaià 310 de B20. A veure si es poden adreçar al carrer Alcalde Pasqual de Reus. Ens ha entrat un avís d'un incendi en habitatge. Qui ha trucat a bombers? Sí. Aquestes són les claus del pis? Sí. Hi ha algú dintre del pis? No. Teniu foc a la cuina, m'han dit? Sí, a la cuina. Vale, tranquil, que ens fem càrrec, eh? Gràcies.